del Senyal Segura, el podcast de La Veu el saluda. Siguem benvingudes i benvinguts al podcast del diari La Veu del País Valencià, en el que anem avui a parlar sobre la curiositat. Anem a demanar al nostre convidat en el dia d'avui, que ja el tenim per ací, que parli un poc i que ens diga, per exemple, per què és curiós o de què és la cosa o quina és la cosa que li genera més curiositat. Comença ja, que no sabia si venia una intro. Hola, com esteu? Què me genera a mi més curiositat, mare meua? És que la meva curiositat... Fem una cosa, sí. No ho digues ara sí. I ho dius després de la capçalera. Ho has fet aposta. Dins capçalera de la nostra veu. No sé com substituir l'absència del teu cos si en altres no em trobo a mi. No sé com puc renunciar al que em crema tan a dins. Ja saps que jo sóc així. Cada passa fa més mal, cada colp sobre l'asfalt em endevina que és final. Caminant sobre metalls no hi ha forma d'avançar, de continuar. Siguem benvingudes i benvinguts al podcast del diari La Veu del País Valencià a la 104.4 de Ràdio Clara. I sí, avui anem a estimular la nostra curiositat, la nostra serendípia. Que la serendipicitat, no sé si ho he dit bé, però és més o menys com ho cantaria la Fúmiga. Cristian Llorenç, curiosaire, què tal? Benvingut al podcast del diari La Veu i a Ràdio Clara. Moltes gràcies per acollir-me, és un plaer estar així amb vosaltres. Ja vas vindre una vegada amb el dolcet i va ser un desficaci. Avui igual, com que en som menys veus, jo crec que serà un poc més tranquil·let. És segona vegada que vens al podcast del diari La Veu, al nostre programa, i segona vegada en la que estem un poc per a parlar d'aquest llibre que és Valencianitat per a curiosos, damunt en temps de falles, que sí que és de veres que en el llibre no és un tema que tractes massa, però sí que has fet últimament un vídeo en Instagram, és de fet de dites, no? sobre les falles. Com has combinat este sentit els vídeos? Perquè hi ha alguns temes que tractes als teus vídeos que estan dins del llibre. Sí, ha sigut un poc... Hi havia guions que tenia un poc reciclats i dic, això jo crec que ja ho tinc un poc treballat i puc col·locar-ho en el llibre. A veure, quan Sembra em va contactar per a veure si volia fer un llibre, em va dir que la tria temàtica la deixava un poc a les meues mans. I jo deia, ostres, però sabeu-me, què preferiu que conte, no? I em va dir, tu fes una proposta i sobre el que tu cregues que puga ser interessant, treballarem. I la veritat és que ens va semblar molt, molt guai la proposta primera que vas fer, perquè intenta que siga un poc, una Macedònia. Si vegeu l'índex, hi ha un poc de tot, val? Hi ha capítols que parlen de personatges o de dones, no? Que han estat un poc oblidades en la història, hi ha altres que van més enfocats al tema de la llengua i les noves tecnologies, i hi ha capítols que, per exemple, reivindique referents LGTBI valencians que també han sigut una miqueta soterrats per la memòria col·lectiva. És un bon popurrí, la veritat. És una de les coses que buscava. T'informe d'una cosa, sí. Se'ns ha petat l'ordinador abans, sí. I per això hem començat un poquet abans. Vale. I per aquesta qüestió, tot el que acabes de dir sí que ha sonat a la ràdio, sí que s'ha gravat, però no a YouTube. Vale. Però no, perquè no patisca la gent, perquè ho tornarem a pujar. Coses que passen i coses que tenen. És el directe. Si volen donar a Ràdio Clara per millorar els seus equips tècnics, ja saben, Bizum, i d'aquesta manera tindrem la possibilitat de millorar els nostres equips tècnics i que no es peten fent el directe a través de YouTube. Això és bon màrqueting. Ara sí, crec que estem de forma correcta eixint segons ens diuen en el xat. Vinga, ara sí, Cristian, disculpa, gràcies. Sí, reprenc la pregunta d'abans?
Sí, vale, m'havia preguntat per la selecció un poc dels temes, no? Dels capítols que he treballat. I estava dient això, que jo, que sóc una persona amb multitud d'inquietuds, volia que l'índex ja reflectira un poc això, no? Que este llibre, dius, de què va este llibre? És molt difícil de resumir perquè va de moltes coses, no? Va de llengua, va de recuperar memòria històrica, va de parlar de personatges que segurament el 90% dels valencians no coneixen, i m'incloc jo ahir, Jo, una cosa que sí que vull deixar clara és que jo no vull sentar càtedra en este llibre, perquè la majoria de les coses que jo he descobert, o sigui, que he escrit, les he descobert escrivint el llibre, no? Aleshores, la selecció temàtica va ser un poc el que em demanava el cos, i el cos em demanava una bona Macedònia, i al final això és el que lliga. És el que lliga, i una de les coses que lliguen en este llibre és principalment la història de dones, que a mi m'ha passat que m'he llegit aquests capítols quan era principalment eixa etapa que ha coincidit amb el Dia de la Dona, amb el 8M. I tu fas una proposta per posar-li algunes dones carrer al País Valencià. Podries decidir d'aixes propostes de dones quina és la teva favorita? És molt difícil, i de fet te diria que ha sigut dolorós escriure'l perquè hi havia dones que volia posar també, però al final els capítols havien de ser breus i no en cabien totes. A veure, a mi una concreta que me toca bastant, mira, és Virtudes Cuevas. Virtudes Cuevas, que per a qui no la conega, és una dona de Sueca que va treballar de mestra durant la República, i quan va esclatar la Guerra Civil es va dedicar a donar classe a xiquets refugiats de la guerra. Per això va ser perseguida una vegada va acabar el conflicte i va haver d'exiliar-se a França, i la dona va participar, diguem, en les forces ocultes per a intentar derribar l'antifeixisme des de França. Va ser delatada i deportada a Ravensbrück, al camp de concentració de Ravensbrück, que és un camp de concentració molt famós perquè era portat per les dones del règim, no per homes. Què passa? Les dones volien demostrar que podien ser igual de cruels que els homes, no? Aleshores, a les dones que arribaven a Ravensbrück els feien de tot. I Virtudes va sobreviure 3 anys a aquest camp de concentració. Al final no va poder tornar a Espanya perquè a tots els que cooperaren per a enderrocar el feixisme, Franco els va llevar el visat, no podien tornar, i va morir a França en tots els honors perquè li van donar mogolló d'honors. La cosa és que aquesta dona de Sueca, a mi quan vaig descobrir la seva història, que la vaig descobrir per absoluta casualitat a través d'un llibre de Sembra que es diu Més enllà dels murs, jo vaig dir, no pot ser. Jo vaig arribar a pensar que era ficció, que aquest personatge era inventat mentre llegia el llibre, i quan vas dir, ostres, que aquesta dona va existir de veritat. I jo soc de Carcaixent, que està a 15 quilòmetres de Sueca, no? I me va donar tanta malícia. I com pot ser que ningú m'hagi parlat d'esta dona? Mai, en els meus 36 anys. Aleshores, totes les dones que n'hi ha en aquest capítol són donasses, és molt difícil triar-ne una. Però concretament, per la proximitat que li tinc i per la seva història, te diria segurament Virtudes. A mi m'agrada molt la història de les que la desconeixia, i de fet estos dies m'ha aparegut en algun altre lloc les vamponeres, sí. Perquè és un concepte col·lectiu i em sembla molt interessant. Vas fer un vídeo, de fet, per al 8M, també un poc per a intentar rescatar coses que tinc en el llibre, i per a mi ha sigut una sorpresa enorme. El vídeo ha funcionat molt bé, la veritat, però era un vídeo que jo pensava que funcionaria bé per a la gent que no fora d'Alcoi, perquè jo dic que en Alcoi serà la típica història que tot el món coneix. Vull dir, en els pobles n'hi ha coses que tot el món reivindica. La sorpresa ha sigut que no sé quants alcoians m'han escrit dient-me que no tenien ni idea de la història de les bamboneres. Ha sigut de dir, no m'ho puc creure. O sigui, si no ho sabíeu els alcoians, com anem a saber-ho nosaltres, no? És un poc este tema que també tracte un poc en el llibre de l'amnèsia, no? Crec que els valencians se'ns ha imposat una amnèsia sobre la nostra cultura que a mi concretament em fa mal, perquè el que vertebra la meva vida són les injustícies. Vull dir, jo no puc contar les injustícies. I quan jo veig que hi ha persones valentes que van fer coses superimportants que han quedat soterrades per a la memòria col·lectiva, me pareix que és injust. Aleshores, el meu gran d'aportació primer era fer vídeos, no? E intentar donar a conèixer a través d'Instagram personatges que a mi em pareix que s'han de conèixer, i ara a través del llibre crec que esta tasca seguís fent camí. Tasca que fa camí, i tasca que també fa camí, en este cas, camí que van fer, per exemple, les, podríem dir, taronges de Carcaixent, que fa poc vas contes en un episodi del
del dolcet que te les vas trobar en Berlín i també te les vas trobar en altres viatges. Parles també de les taronges del poble i dels orígens. També parla un poc d'economia el llibre en aquest sentit. Sí, perquè jo sóc de Carcaixent, que, per a qui no ho sàpiga, és conegut com el bressol de la taronja, no perquè ens inventarem les taronges, no? Però sí que va haver 3 persones que van tindre com la visió comercial de dir, escolta, este producte, la taronja que teníem així era una taronja molt amarga, era una taronja que s'utilitzava sobretot per als animals i per a fer productes de cosmètica. Però va arribar una variant més dolça i aquesta gent quan la va provar va dir, escolta, això jo crec que té cabuda, no?, per al públic. I ho van arriscar tot per a fer camps de taronja per a consum humà i ho petaren. I a partir d'ahir tot això es va anar expandint pel nostre paisatge, no?, al llarg de tot el País Valencià, i avui en dia se'n reconeix com la icona de la taronja, no?, a la nostra terra. I a mi és una cosa que també em dol especialment perquè jo tinc família, jo vinc de família de llauradors, no? El meu iaio tenia un campet molt xicotet, que encara tenim a la família, però és una cosa que ja el mantenim per un valor emocional, perquè valor econòmic no en té, pràcticament. No, mentira, no és que no en tinga, és que fan que no en tinga. A mi sí que m'agrada que les coses tenen subjecte, no? No és que la taronja ja no val, la taronja no val perquè estan fent que no valga. I com dies tu abans, aquest capítol comença amb un xoc que jo vaig tindre fa, 2011 seria això, 2011-2012, que vaig estar una temporada vivint a Londres i em vaig trobar una bossa de taronges de Carcaixent a Londres. Això jo no ho havia vist mai en el meu poble. És com, ostres, jo en Carcaixent tenia taronges disponibles, però si vas a un supermercat d'ací de València és molt difícil trobar taronja valenciana. Com pot ser que a Londres sí. I fa poc em va passar a Berlín taronja de Guadassuar. I és una merda perquè dius, ostres, les nostres taronges que són bones estan anant-se'n a altres llocs o caiguent-se de l'arbre, no? És un drama econòmic, sí, i és un drama també cultural, perquè al final, ostres, a mi sí que jo sempre dic que els valencians tenim molt poques coses que es vertebren de nord a sud, perquè som una societat molt complicada, però jo crec que la taronja és una icona, a banda d'econòmica, una icona cultural. Si perdem això, crec que perdem un valor incalculable. Parlant d'icones, per a tu la teua iaia, en aquest cas també és una icona que has convertit en una intel·ligència artificial. Abans de parlar d'aquest tema, deixa perquè tenim missatges d'Emili Xavier en directe en el xat de YouTube. Recordem que podeu escriure ahí en directe. Emili, gràcies perquè ha sigut el que ens ha avisat que no s'estava escoltant a través de YouTube. La gent que està a l'altre costat de la 104.4 de Ràdio Clara, així a València, sí que estava sentint-nos en directe. Ens diu Emili que deixem un número per al Bizum. Està en el web de Ràdio Clara. Ahí podeu fer els Bizums a Ràdio Clara i aprofite ja i ens ho llevem de damunt i també, si podeu, agermaneu-vos a agermanatalaveu.com, que avui se'ns ha trencat el roll-up que hauria d'estar darrere de Cristian i està el roll-up de Ràdio Clara i ahí normalment és on apareix l'agermanatalaveu.com. Vinga, anem a... Abans de parlar de la iaia, anem a fer un paronet després d'este inici un poc accidentat i anem a relaxar-nos sentint això, que crec que és una cosa que tu agrairàs. Era un huerto alegre cuajado de flores en la vega hermosa que el Turia acaricia. Era un nido eterno de los ruiseñores, jardín encantado de toda delicia. Allí en la barraca nació Vicenteta, que a las mismas flores envidia les daba. Y allí cierta noche dio cita indiscreta a un humilde artista que fiel la adoraba. Y ante los encantos de musa tan bella, fue el amante de ella, el pobre escultor, que esclavo del arte que en su alma sentía, así le decía, temblando de amor. Quina cançó és esta, Cristian, i per què l'hem posat? Mira, m'has pillat. Crec que sé qui la canta, però la cançó no la tinc molt clara, Com que la cançó no la tens clara? T'ho juro que no, segurament l'esmenti tot en el llibre. Però no, ara mateix no caic. És que jo tinc molt mala memòria. Escolta. Això és una trampa. Mire
És que esta és la part que jo conec. La mare de Hueta de la Concha Piquer. Per què he posat esta cançó? Perquè l'esmente també com una donassa en el capítol de dones que es mereixen una plaça, perquè la Piquer va tindre una vida de pel·lícula. O sigui, la vida d'eixa dona és que donaria per a 3 biopics. La meva iaia, per cert, era molt fan també de la Piquer. Era de les que sempre me deia, tu corres més que el baúl de la Piquer. Sempre la tenia en la boca. I la Piquer, bueno, se la coneix com la reina de la copla. Va tindre una vida, ja te dic, al·lucinant, o sigui, va estar a Broadway, va triomfar allà on va passar, però hi ha 2 coses que m'agraden molt de la Piquer. Uno era que era una dona que va trencar moldes en aquest aspecte perquè va ser mare soltera, ¿vale? Estem parlant de la dictadura, i se va negar a tocar per a Franco un dia. No coneixia l'anècdota, sí. I és boníssima. És que és boníssima, perquè ella va cantar, no recorde ara mateixa en quin teatre era, però ella va fer un espectacle i va cantar Ojos Verdes, que és el seu gran hit. I quan va acabar l'actuació, algú del règim, ¿no?, de l'acord de Franco, se va arrimar i va dir: al caudillo le han cantado su interpretación de Ojos Verdes y nos dice si se la cantaría otra vez. Pero digan que en el camerí, ¿no? Y ella va a decir, pues dígale al caudillo que si quiere volver a escuchar Ojos Verdes, que pague la entrada mañana porque ahora me toca merendar. O sigui, és que tu imagina't com has de tindre els ovaris per a soldar això i com de sobrada has d'anar, de saber que no te passarà res perquè eres la Piquer. Eixa anècdota la desconeixia totalment. I ara que menciones a la teua iaia, l'has fet a una intel·ligència artificial, una IA, dins del llibre, que dona respostes que jo no sé si són respostes de iaia o respostes de psicòleg, de terapeuta, De les dues coses. És que les iaies, ojo, les iaies fan un paper molt bo. I aquest capítol és perquè jo ho reconec, sóc una persona superanalògica, o sigui, el tema de les intel·ligències artificials a mi ja me satura. Vull dir, jo crec que ja n'hi ha un moment en què te vas fent major i les coses te van superant. Pues a mi la IA ja m'ha superat. Vull dir, no acabo d'entendre moltes coses, no m'agrada per on van les IAs en molts jocs. I vas veure un article que parlava que quasi el 60% dels adolescents americans ja gasten ChatGPT com a psicòleg. I era com, però anem a veure. Però com vas a preguntar-li a una intel·ligència artificial una decisió important de la teva vida, no? A mi em peta el cap en això, no? I vas dir, però escolta, si és que això ja ho feien les nostres iaies, no? Què són els refranys i què són les frases fetes? És la condensació de tota la saviesa popular ancestral en consellers de vida, no? I vas dir, però pues anem a inventar-nos una nova intel·ligència artificial que damunt me dona molt de joc perquè és la IA, la iaia, i que tu li planteges el teu problema i el que fa és respondre't en frases fetes i refranys per a que tingues per a que prengues la millor decisió possible, no?, sobre l'escenari que tal. I aquest capítol, mira, és un capítol que no estava molt segur i crec que és dels que més està agradant, perquè és un capítol molt agradós de llegir i crec que s'ha quedat gracioset. Però que al principi del capítol dius que l'has conformat entre escoltes de tren i també, bueno, converses en amics i qüestions pròpies i de més. Què hi ha de veritat i converses amb la teua iaia? Què hi ha de veritat així o no? És a dir, fins a quin punt? Perquè hi ha algunes converses ahir que, bueno, la de els diners, la del company de pis que es queden els diners. Bueno, igual està un poquet exagerada, però no és inventada, O sigui, de totes les coses que hi ha... Això és de veres? Jo conec una persona que li van enganyar. El seu company de pis era el propietari del contracte i li va dir que pagaven 1.100 o 1.200 per tot el pis, per tant, 600 i 600. I quan el meu conegut va trobar un dia el contracte i resulta que el pis no valia 1.200, que en valia 900. Per tant, aquí dia, ostres, jo li estic pagant cada mes 600 euros, però realment li hauria de pagar 450. I aquests 150 euros, què passava? Se'ls quedava l'altre. La gent té molta cara, Josan, vull dir, no te facis el sorprès. Ninguna de les coses que hi ha en aquest capítol és inventada 100%. Estan basades en coses que jo he viscut o que m'han contat. Vicissituds del segle XXI. No, coses que succeeixen. Mira, tenim Mira, ha entrat Radio Clara en directe en el chat perquè hem comentat el tema que s'havia petat el directe i diu Radio Clara 104.4 FM València, diu Visum per a Radio Clara ha de fer-se en el codi 12416. Donatiu per a l'organització sense ànim de lucre. Salut. Emili, ja que estàs en el directe, pots preguntar també a Cristian, acceptem preguntes també del xat en directe, o sigui que no patiu a aquest respecte. Per una altra banda,
A veure, a mi m'agradaria saber, ara que ja hem parlat un poc, hem desfilat un poc per tota la part del llibre, més coses, encara més coses que no han tocat, la part d'Apunt, la part de Benidorm, però m'ha semblat un llibre que tens la possibilitat de llegir cada capítol, per exemple, un capítol per dia o un apartat per dia. És com, bueno, vaig a tindre un poquet, una miqueta de curiositat del nostre territori, del nostre país, i avui el vas fer pensant d'aquesta manera? Sí, jo volia que cada capítol fos una història completament diferent. I això és una de les coses que sí que tenia molt clara. Que sí que hi ha... Sí, jo crec que si escarbes un poc sí que hi ha algun fil conductor, jo crec que la memòria és el fil conductor, no? Però en general no, volia que fos un llibre bastant eclèctic, no? Que és el que dius. Són 12 capítolets breus que si tens un poc d'insomni una nit, doncs te llegis un capítol i a dormir. I sempre t'emportaràs una coseta que segur que no sabies. Això és al final, tu pensa que jo he treballat a secundària i al final crec que se m'ha pegat un poc això de la falta d'atenció de les noves generacions, no? Que no... És tan exagerat? Ostres, mare meua. Més del que penses. Mira, a mi m'han arribat a dir alumnes que no me feien cas perquè parlava lento. I jo dic, pues concretament jo, lento no parle. Concretament jo lento no parle. I me deia, ja, però clar, que s'han acostumat a sentir els àudios a la gent en 1,5 i la velocitat real ja els pareix avorrida. I jo dic, mira, jo acabo de perdre tota la fe en la humanitat després d'aquest comentari. Això m'ho han dit a mi. O sigui que sí que és, N'hi ha de tot. Com en tota la vida pots trobar de tot. Però sí que és veritat que se'm va quedar un poc el xip de que a l'hora de llegir jo, per exemple, també agraïs quan els capítols són breus, no? Perquè jo soc una persona que s'adorma amb molta facilitat i quedar-me a meitat d'un episodi me dona ràbia. Per tant, dic, vaig a fer un llibre que siga així, no? Que siga molt digerible, que cada capítolet te'l puguis llegir en 20 minutets, t'emportes 4 o 5 curiositats que segurament no sabies i demà una altra història. I com en són 12, mira, si no sou superlectors, uno per mes. Durant un any, el repte és acabar a llegir-te-lo en un any i no vos costarà tant. En aquest sentit, com va ser el fet de fer este llibre? Qui et va parlar? Et va parlar Sembra, recordem que és un llibre de Sembra, que per cert van tindre així la setmana passada que s'emetrà este pròxim dijous així a Joan Canela, que també ha tret llibre amb Sembra, van fer la presentació de les seues novetats. Com va ser aquesta proposta de fer un llibre, Cristian? Mira, un dia vaig rebre un missatge de Sembra. Jo he de dir que jo he sigut sempre superfan de Sembra. Abans de que me digueren res, jo era fanàtic de Sembra perquè me pareix que fan un treball preciós i jo que treballava de profe, concretament ells, crec que fan els millors llibres juvenils que se fan en el País Valencià, els fa Sembra. Vale? Els has recomanat llibres d'ells? Mare meua, sí, però jo és que sóc un friki fan de Sembra. Quan em van escriure, vaig parlar amb Mercè i em va preguntar si jo feia els guions dels vídeos que penja a Instagram. I jo dic, clar, sí, ja m'agradaria tindre un equip, però ho faig jo tot. I em va dir, és que tens un estil que ens agrada i creiem que això es podria traslladar a un capítol, o sigui, a un llibre, no? Un llibre que foren capítolets i la seva comanda, i que em va agradar molt, va dir, el que volem és que siguin capítols que diguem que insuflen un poc d'autoestima als valencians, no? Perquè és veritat que estem en un moment molt negre, no? A nivell polític, a nivell sociològic, i ells volien que fos un llibre optimista, no? Que quan acabes de llegir del llibre digues, ostres, pues els valencians han fet moltes coses, no? Això, este personatge que no coneixia, vaig investigar un poc més sobre ell, no? Per això també una cosa que sí que jo volia era, és un llibre que no... O sigui, toca moltes coses però no aprofundix a un nivell tesis doctoral, no? Perquè la meva intenció és que te pique la curiositat a tu. Tipo, ostres, Virtudes Cuevas, m'acaba de llegir 4 paràgrafs d'esta dona, però m'ha sabut a poc, vaig a investigar, no? I a partir d'això m'ha passat ja algunes lectores m'han escrit, diguem-me, que gràcies a parlar de X ara estan llegint-se este llibre perquè no coneixen la figura. Això és el que jo buscava. A veure si dic ara la paraula bé, serendipicitat. Ajuda'm, Cristian. És que jo crec que és serendípia. És que no el bueno, la cançó de la Fúmiga diuen fanàtic de la serendipitat. Serendipitat. Vale, ara no? Serendipitat. És que la parauleta... En aquest sentit és molt estimulant i recordem que el llibre comença fent una reflexió sobre què és la portada. Per cert, no sé si... Vols parlar de la portada? Bueno, estic enamorat de la portada de Nacho Salvacho. Si l'esteu veient, són 4 cadires de boga
i al voltant, o sigui, al mig d'aquestes cadires de boga hi ha una planteta, no? que està germinant, no? Símbol de la memòria col·lectiva. I és que això sóc jo, realment. Mira, la portada, això és una exclusiva, no ho ha contat encara en ningú lloc. Quan em van passar proposta de portada eren 4 cadires d'adult. I jo li vaig dir, m'agrada, però a mi em falta una cadira infantil. Perquè jo era eixe xiquet al carrer. Jo era el que es treia la seva cadireta de boga per a veure què contaven els majors. Jo sempre he sigut un abuelo. Vull dir, jo m'ha portat millor les persones majors que els xiquets. Aleshores, crec que queda molt... Sintetitza molt bé el que vol dir el llibre, no? Que és compartir històries. On es compartint històries? A la fresca, no? Teixint xarxa veïnal. I la portada queda xulíssima. Un contrast entre el groc i el roig preciós. Nacho Sarbacho ha fet un treball increïble. Fa quant de temps que Cristian Llorenç no pren la fresca? Pues mira, és que així en València és molt complicat. Encara que t'he de dir que m'hem portat moltes sorpreses perquè al meu barri, que jo visc així a Marxalenes, les senyores prenen la fresca en el parc de Marxalenes. En el seu tac-tac, que porten ja la cadira inclosa, però en estiu la prenen. Les últimes vegades ha sigut així al Cabanyal, sopant a la fresca, en amics, celebrant aniversaris i tal, però és veritat que jo és que soc molt calorós, i és veritat que això de prendre la fresca avui en dia, depèn de la nit, lo de prendre la fresca és impossible, perquè fa molta basca. Jo també faig autocrítica perquè és veritat que també em costa fer la fresca. Per això aquest capítol era un poquet d'insuflar-me a mi també que hem de tornar a aquesta activitat, que és una activitat molt saludable. A mi em pareix que és una base imprescindible de la nostra societat, el compartir experiències i teixir això, xarxa veïnal, no? Has dit que sempre t'has considerat una persona major. Sí. És un concepte viejoven, que per cert és una cançó del grup, si estàs fent aixina, Ojete Calor. Ojete Calor, que és un grup que té predilecció per una ciutat en concret, que per cert ix en eixa cançó que està al teu llibre. Quina serà? Sempre que parle... contaré una anècdota, ¿vale? per establir un poc. Sempre, i jo crec que tu estaràs un poc d'acord amb mi. A mi em pregunten normalment, tu d'on eres? I jo dic, de la capital real del País Valencià. I la gent em diu, ai, quina capital? Alzira? Dic, no. De què viu el País Valencià actualment? De turisme. I jo responc, aleshores, quina és la capital del turisme? Benidorm. Anem a parlar del temeta. Estàs d'acord en aquesta afirmació que acaba de fer, en certa mesura? Que si és la capital del País Valencià? En certa mesura? Puc entendre-ho a nivell econòmic, però a nivell cultural no vull que això sigui així. Bueno, el fa el Benidorm Fest, que en una entrevista en VilaWeb t'he sentit dir que sí que eres pro Benidorm Fest, però en cas que es promulgue un poc més la resta de llengües no hegemòniques de l'Estat. Home, ja que posem els diners nosaltres, mínim que els nostres artistes i les nostres llengües estiguen representades en aquest festival, digo jo, que els últims anys, per cert, ha començat a coixejar en aquest aspecte, o sigui que n'hi ha que posar-se les piles. Tot s'ha de dir que ha tingut 3 guanyadors des de que es fa dels països catalans, de l'art mediterrani, com vulguis dir-li, del domini lingüístic. Chanel era catalana. Nebulosa i Blanca Paloma. I Blanca Paloma d'Elx, que per cert tots després van fer entrevistes en valencià. Aleshores, des d'aquest punt de vista, exigixes només això, el tema de les llengües, o què més li exigixes al Benidorm Fest i en general a la ciutat? A mi és que em pareix que jo soc molt pro de la cultura i me pareix que com a producte el Benidorm Fest té un potencial brutal per a mostrar estils de música diferents i per a mostrar les diferents arrels que tenim així a l'estat espanyol, no? Aleshores, jo el que li exigís al Benidorm Fest és que complisca aquesta funció, vull dir, que done veu i que mostre la varietat cultural que tenim. No me val només... ara bé, ja t'he dit que porten 2 edicions que me pareix que estan anant per un camí que ja no m'agrada, perquè estan portant molta música comercial, molta música amb arrels més latines, no? Que això és una cosa, és una moda de fa 20 anys d'ací, no? Va començar molt fort amb les tanxugueires, va començar fort portant a artistes que cantaven en català, però me pareix que això ja està passant a un pla més secundari i crec que hem de potenciar i hem d'exigir que se recuperi l'anterior senda, no? És veritat
s'ha de dir que les últimes 2 edicions han sigut ja gestionades per un altre govern, que, òbviament, això ho has guitat tot. Un altre govern, que per cert, m'ho has posat en safata de plata, ara també és qui dictamina la direcció de la radiotelevisió pública valenciana, en aquest moment també coneguda com Apunt, que és l'últim capítol del llibre. Un apunt en la que, recordem, tu has treballat, no vas estudiar comunicació audiovisual, li pegues fort a punt i és com per a no fer-ho, però sí que és de veres que ara fa la sensació que ha millorat un poc, no? Després d'eixa caiguda que va tindre a l'hora de no mostrar la manifestació de l'aniversari de la Dana, estàs d'acord en que pot ser s'ha millorat un poc o no? No estic massa d'acord, almenys per el que m'arriba de dins, perquè tinc amics i coneguts que treballen dins i jo te parlo sobretot, bueno, a nivell contingut me pareix que està anant cap a uns camins absolutament oxidats d'una programació que aquí no sé a qui li pot interessar, alguns dels programes que estan fent, sincerament. A la Casa d'Inés no t'agrada? Bueno, concretament el concepte en si no em pareix que és malament. Ara, molts dels convidats que porten és com de veritat això és el més interessant que tenim a aportar, o molts que o directament porten a gent de l'òrbita madrilenya, que és com, però ja que estem en la televisió valenciana, per què no creem Star Systems valencià, potenciem veus i cares d'ací? Bueno, en fi, és que és un déjà vu. Tot el que estem vivint és un déjà vu. A nivell contingut i a nivell graella televisiva, me pareix que estan anant a una televisió, i sent dir-ho aixina, casposa. Val? Però a mi del que més crítiques m'arriben és de la direcció d'informatius. Val? Recordem que la direcció d'informatius l'ostenta Josep Magraner. Exactament. Si em seguiu, potser heu vist un vídeo que vaig fer amb 2 periodistes, amb Elena Tamarit i amb Celia Cerezo, precisament tractant d'aquest tema. Elena Tamarit se'n va anar d'Apunt a través de la clàusula de consciència i Celia et seguís treballant allí. Celia treballa en el departament de xarxes. Exacte. Crec que de fet acaba de canviar. Em va escriure crec que l'altre dia per a dir-me que havia agafat una baixa, crec que estarà al departament de Castelló. Però no, les persones que me parlen de com és l'ambient ara mateix en la direcció d'informatius em parlen que és horrorós, que la persona que porta el contingut directament controla tot el contingut, veta contingut, no dona llibertat a la gent que treballa a la secció de web. Aleshores, estem tornant al que hi havia, a un control total de la informació i a un ús partidista de la televisió pública. Hem viscut ja episodis que jo crec que passaran a la història de la vergonya de la televisió pública, com el dia de la Dana, no? El dia de la manifestació del primer aniversari, en què van decidir no emetre el que estava passant, que era un riu de gent als carrers de València, per emetre una correguda de bous. Segurament era molt més interessant a nivell informatiu. I estem vivint també manipulacions. Es pot manipular de moltes maneres. Tu pots decidir obrir el telediari en una notícia impactant, però ha arribat a passar que el dia en què una regidora del PP va agredir verbalment a Pedro Sánchez, l'informatiu va obrir amb la notícia de que hi havia un porc senglar que s'havia colat a les vies del metro de València. I dius, de veritat? I això és la notícia, la primera que han de veure els valencians avui? La primera? Això també és manipulació. Si deixes la notícia més important del dia cap al final perd el valor, molta gent desconnecta i no la veu, no? Per tant, se coneixen tots els trucs. Aleshores, jo crec que no hem de repetir les errades del passat i crec que ells estan sent molt poc intel·ligents perquè pensen que la societat és la mateixa. Ells pensen que segueixen governant com en el 2000, però la societat no és la mateixa i a punt no van néixer les mateixes circumstàncies. Ells pareix que han fet borrón i cuenta nueva, no? I dius, que mos en recordem de com tractar-ho Canal 9 i el que vau acabar fent en Canal 9 i estem veient que pas a pas esteu fent el mateix. Per tant, crec que estem molt més crítics, estem més a la white de les coses que passen i és una cosa que el següent de posar difícil. Ells ho faran i nosaltres hem d'estar fiscalitzant contínuament això, i aquest capítol va un poc per ahí, no? Has parlat de fiscalitzar, que és una cosa que des de les xarxes alguns creadors de contingut fan. Avui, de fet, ha eixit la inscripció als Premis CRIT, que recordem que són els premis de la creació de contingut en la nostra llengua d'arreu dels territoris del domini lingüístic, en el qual, per cert, el Dolcet pel Cafè, tu ja tens un premi CRIT. La pregunta és obligada. Tornaràs a presentar com a el Dolcet pel Cafè i també com a Curiosaire? Mira, venint de camí així,
els he enviat la inscripció als del Dolcet i els he dit, a veure, no anem a guanyar enguany. Ja han guanyat este premi inesperadament, perquè no mos ho esperàvem, però, escolta, encara que sigui només per la festeta, no mos apuntarem. I de moment s'han pronunciat, ara quan disca ho veuré, s'ha pronunciat 2 persones del Dolcet, Anna i Artur, que han dit que per ells a tope. O sigui que, encara que siga per fer acte de presència, a veure, és que el sarau que va muntar va estar molt xulo. Vull dir, va ser una gala xulíssima, jo això no m'ho vull perdre. Ens presentarem sabent que no guanyarem, perquè ja han guanyat i, escolta, feliços i que s'emporten els premis a altres persones que no som, no volen ser avariciosos en aquest aspecte, no? Però és una iniciativa superxula i jo vull que estar ahí. Jo, passi el que passi, jo no vull que m'ho conten. Bé, però has parlat del Dolcet, però curiosaire, perquè recordem que a Instagram ja tens més de 50.000 seguidors. Jo també em presentaré, xico. Jo no perds res. Si em nominen, bé. Si no, doncs també. I si no vaig per curiosaire, vas pel Dolcet. I si vaig i no estic nominat a res, igualment més tranquil aniré. Mira, no hauré de pensar en outfit. Has sigut profe de secundària, que ja ho has esmentat abans, i ara a què es dedica Curiosaire? D'on treu els ingressos? Ser creador de contingut és una feina que és professional? Es pot professionalitzar-te? Bueno, és molt complicat, eh? I ho és inclús en castellà, en aquest aspecte que, que van a audiències més massives. Jo visc ara mateix, treballo per a una agència de comunicació i després tinc algunes promocions que m'entren pel canal. I bueno, entre unes coses i altres pues vaig arreplegant les olivetes, que diria ma abuela. Sí, no descarte tornar a l'educació en algun moment. Em vaig bloquejar les llistes perquè estava molt cansat de sentir que no estaven cridant a gent per a fer substitucions. Això és un altre vídeo denúncia que vaig fer en el seu moment. I ara mateix estic ahí. He tornat al món de la comunicació. No descarte ni seguir en comunicació ni tornar a l'educació. Jo ara mateix estic un poc en un moment de veure per on van els tirs i estic deixant-me fluir, la veritat. Parlant de deixar-se fluir, esta setmana ha sigut més o menys polèmic una entrevista que ha donat David Uclés, no sé si estàs al cas, que és un escriptor... Sí, sé qui és, però no sé l'entrevistada que dius. Doncs va donar una... Primer es va fer més o menys crític perquè va donar una entrevista a El Col·lapse de TV3 i clar, ell no és català, tot i que el seu llibre sí que parla de Barcelona i per cert té una edició en català. Doncs bé, va fer una altra entrevista al Diari de Girona en el que li van a començar a preguntar sobre totes les polèmiques que havia tingut. I en aquest cas, tu que eres escriptor i que ara estàs... Bueno, has escrit un llibre... Sí, ara és que em costa. I aquest adjectiu aplicat a mi me costa, vull dir. I ara que estàs de ronda d'entrevistes, ell fa una reflexió i és com que l'entrevista que estaven fent no era una entrevista de literatura i que aleshores no es sentia còmode, de fet això és el titular, no estic còmode, vull que conste, i tal, i que el periodista només estava preguntant per polèmiques. Ara que tu estàs donant tantes entrevistes per este llibre, creus que es pot deslligar d'alguna manera les polèmiques que té un escriptor de forma personal en la seva vida o la literatura de qüestions més polítiques, que pot respondre de tot o que no s'ha de preguntar de tot, també com comunicador audiovisual? Quines reflexions fas sobre el tipus d'entrevistes que t'estem fent els mitjans de comunicació? A veure, jo és que entenc que cada persona és un món i que depèn de la teva personalitat te pots sentir més còmode o menys còmode mullant-te en segons quines coses. Jo és que no tinc mai aquest problema, sincerament. O sigui, per a lo bo i per a lo roïn no tinc pèls a la llengua. I si em preguntes d'una cosa i tinc una opinió formada, no opine de tot, però si tinc una opinió formada i me la crec, no tinc cap inconvenient en compartir-la. Puc entendre que moltes vegades les entrevistes van per llocs que dius, ostres, no m'esperava aquesta pregunta, no? I ja concretament m'agradaria llegir-la ara que ho dius, perquè no sé, m'agradaria veure què li han preguntat, no? Per a veure aquesta reacció d'ell. Però ja t'he dit que jo en aquest aspecte és que sempre he sigut massa transparent. A voltes ho pense, soc massa transparent. M'agradaria tindre més filtres perquè crec que m'hauria estalviat alguna situació incòmoda. Però és que després jo no me sent còmode. Si això que dius m'ha quedat alguna cosa per dir i no l'he dit,
jo després estic 2-3 dies pegant-li voltes al cap i dir, és que no m'ha quedat tranquil perquè això no ho vas dir, no? Aleshores, a mi concretament no em molesta. Altra cosa és que em preguntaves per coses superíntimes, que és com, ostres, tampoc aplica, no? Però en este cas, jo és veritat que mai havia tingut aquestes situacions d'enfrontar-me a entrevistes, no? Sense saber què van a preguntar-me, i en alguna pregunta te quedes un poc que dius, ostres, no sé per on tirar. Com per exemple? No, o sea, per exemple, el tema de... M'han entrevistat en VilaWeb i em van preguntar per el tema de la taronja, que és un capítol del llibre, no?, que em toca diguem, per coses més personals, i vaig acabar donant una explicació que jo dic, ostres, si jo hagués sabut que m'anava a preguntar per això, m'ho haguera preparat d'una manera més tal, i damunt va ser el extracte que van traure per a xarxes, no? I és com, collons, m'haguera agradat donar una cosa un poc més profunda, no? Però això ja és una cosa que no pots planificar, no? També està guai anar a una entrevista sense saber què te van a preguntar. Jo no t'import. O sigui que si vols disparar preguntes incòmodes, jo no seré qui te diga que no ho facis. No, home, com a molt et puc dir que sobre el capítol de Benidorm que la gent de l'altre costat sap, si no ho sap, doncs que ho sàpiga ara, que jo sóc de Benidorm, que puc dir que a mi m'ha passat d'estar tot un matí i tindre, què te diria, entre 15 contactes socials, tots en valencià, i que sí que pots menjar-te una coca de Daxa i tal, el que passa que potser s'ha de saber on anar, però que sí, que sé que s'ha aquesta possibilitat. Ho diu perquè en la intro faig una hipèrbole dient que Benidorm ha perdut ja totes les seues arrels, no queda res de Benidorm, ja tot és en anglès i en altres idiomes. I home, òbviament sé que n'hi haurà llocs, com en tots els llocs, quan si saps rascar un poc arribes a això, a les arrels, no? Però bueno, era molt hiperbòlic, i aquest inici és molt hiperbòlic. I aquest capítol a tu t'ha picat, Conta'm, per què t'ha picat? Home, l'entrevistat eres tu. No, a veure, sí que és de veres que home, no m'ha picat. El que passa que, per exemple, el tema dels horts, sí que és de veres que els horts de Benidorm on es van començar a construir és que no tenien valor agrícola. De fet, hi ha una qüestió també molt relacionada amb el feminisme, perquè, clar, normalment els horts que tenien més valor es donaven als primogènits, i els que tenien menys valor eren els que estaven més a prop de la mar. Aleshores, més salat, només hi havia garrofes i en aquest moment, doncs... Què passa? Que quan van començar a obtenir valor, ells horts eren de dones, que no eren les primogènites. Wow. I va passar que moltes de les fortunes de les persones més riques de Benidorm són dones de les famílies que tenien, en principi, els horts que tenien menys valor per al conreu. Ostres, doncs m'haguera encantat saber això per incloure-ho en el llibre. M'haguera encantat. Bueno, no passa res, per això estan les converses, que la gent es mire l'entrevista. Més preguntes. Sí. Segona temporada del Dolcet. No, cinquena. Cinquena. Sí, segona va ser ja fa temps. Sí, cinquena temporada. Heu començat en un capítol, per cert, ara itinerant. Que esteu per ahí, bueno, l'altre dia pixava de la risa en el gos que venia, no sé què, increïble. I en aquest capítol en el que relates el teu viatge a Berlín, deixant, encara que siga als oients de Radio Clara, un pessic per a veure si el van a buscar. Mare meua. A veure, el resum seria, uno, que sóc un caos organitzant viatges. Vull dir, jo sóc l'amic perfecte per a viatjar perquè també iniciaré les converses. Ara, no em dones a organitzar un viatge perquè jo la cague. I com que soc més dislèxic em vaig equivocar a l'hora de comprar el bitllet. Jo volia volar el 9 de gener i el 8 de gener, quan vaig entrar a fer el check-in, vaig veure que el bitllet d'anada el tenia el 9 de febrer. I jo dic, no puc ser més tonto. Total, que a partir d'ahir res va anar bé ja, no? Vaig arribar a Berlín, l'hotel havia cancel·lat la meva reserva, encara que jo havia avisat que arribaria més tard, i això em va portar a un hotel on passàvem moltes coses, no? I vaig dir, ai, mira, tinc un hotel propet que es diu Axel, el tinc a 200 metres. Clar, tu pensa que hi havia 6 graus negatius en el carrer. Jo no podia estar en el carrer buscant hotels. Jo dic, el primer que trobe i reserve. I era un hotel, no van donar a fer-li promoció perquè no paguen, però era un hotel, podríem dir, que tenia un públic molt concret, que eren homes homosexuals que en eixe hotel busquen tindre molt de sexe.
que no era el meu cas, perquè jo volia dormir, tenia una son que me moria. Però és veritat que va veure coses molt divertides, era com allí la gent, sense ningú tipus de pudor, va pel corredor pues, nueta, no? En plan, si lo que vull que és que tindre sexe, pues que la gent me veja, no? I jo era com, uau, jo estava ultra cohibit, te pots imaginar, però al mateix temps jo estava pensant, això, per al dolcet, és mel de romer. Per a contar-ho després serà molt divertit. I bueno, és que Berlín és una ciutat molt divertida, la veritat. Que la gent se ho escolta perquè jo, la veritat que m'ho he passat molt bé en aquest capítol del dolcet, en Cristian, és molt divertit. I també una cosa que volem saber és, d'ací al futur, què va fer Curiosaire. Més llibres, més que això de contingut, quines novetats té el dolcet, aneu a fer directes, on, amb qui? Totes aquestes preguntes són molt difícils de respondre, eh? Comencem per Curiosaire. Curiosaire seguirà fent el que fa, que són pindoletes de vídeos, tinc moltes seccions preparades i ideades. És veritat que els últims mesos, amb el tema del llibre, les correccions i els canvis i tal, he baixat un poc la producció dels vídeos perquè no me donava la vida, però ara estic agafant l'altra vegada força, o sigui que Curiosaire seguirà a tope de power. Més llibres. Jo no ho descarte. De fet, quan Mercè em va contactar per a este llibre, jo estava fent un llibre de ficció. Jo ja estava escrivint-ne un altre. Perquè a mi m'agrada molt la ficció, concretament la ficció juvenil, perquè crec que en el País Valencià cal molta més gent que faça ficció per a que els joves s'enganxen a llegir. I jo crec que això és que és una part que se me donaria molt bé. I aquest llibre, el que estava escrivint, el tinc també apartat, o sigui que no descarte que hi hagi més llibres. El dolcet d'esta temporada és, a veure com dir-te-ho, és un quadre surrealista. És un quadre que mai saps que vas a trobar-te. Quan dius que som un podcast itinerant, realment és un eufemisme de la precarietat, no? Perquè abans teníem un lloc on gravar que ara no tenim. Aleshores diguem, anem a veure, pues, anem a fer de la necessitat una virtut. Però teníeu ahí una televisió darrere, Sí, vos ja teníeu pràcticament un estudi. Pues mira, això ja no existís. I això és temporada 4 i la temporada 5 hem dit, mira, no tenim estudi, no anem a matar-nos per aconseguir-ne cap, anem a trobar algo bo que li puguem treure a aquesta situació. I ens hem comprat uns pedaços de micros, també t'ho dic, perquè són uns micros xulíssims, que els connectem al mòbil, ens el posem així en la solapa i grava com si estiguem en un estudi. Aleshores hem dit, pues el nostre estudi és qualsevol lloc. Podem gravar on ens doni la gana. I Jaume ho va dir en el primer episodi, que em va aparèixer una definició increïble, que és que aquesta temporada el dolcet és com el canta-canta. Mai saps a quin poble li toca, no? O sigui que pot ser un dia arribes a la plaça del teu poble i mos trobes ahí gravant un episodi. Hi ha capítols directes que estan pràcticament tancats, val? Un en Vila-real el pròxim mes i altres que estan gestant encara. Però serà una temporada molt divertida. Hem decidit que sigui una temporada surrealista. Per cert, no has comentat res del títol i no ho saps, però el títol està relacionat amb tu. El títol del primer episodi, que és La fúmiga Stradwife. Sí. Això amb mi? Després t'ho comente. Amb mi? Sí. Quan t'ho conte diràs, amigo, ho entendràs. Però està relacionat amb tu. Home, que jo sàpiga, l'única cosa que eix en el dolcet relacionada amb mi és l'atsucac. Sí, és que, escolta, has tingut momentazos en el dolcet, eh? Bueno, si vols, ara que estem arribant al final, et lance el insert coin, no? Que diríem. Anem a veure si gestionem un directe del dolcet en Benidorm, si vols, itinerant, i vos faig una ruta, si voleu, i vos comento alguna curiositat, i així podem ampliar un poc el llibre, i del conflicte traiguem una cosa positiva que ens cal molt. Pues te dic una cosa, és que esta proposta no cal ni que la comente, perquè l'altre dia vam estar dient llocs on gravaríem i van dir Benidorm és un lloc on volem gravar. Encara que siga per la guasa de mos lloguem una habitació, un parell de nits i gravem el que passa en Benidorm. O sigui que no cal ni que ho comente, això està fet. Perfecte, doncs molt bé, Cristian, així eixa signat ara mateix així en directe. I una que fem sempre, una pregunta que és una pregunta que no t'han fet en les últimes entrevistes o que en aquest cas en aquesta entrevista no t'han fet i t'agradaria que te feren o d'alguna cosa que normalment no et pregunten i una reflexió que t'agradaria fer. Ostres, que complicat. És que jo em pregunto moltes coses, això és molt difícil per mi. Jo tinc una ment molt hiperactiva. Pues mira, te la vaig a tirar pel surrealisme.
què opine dels aliens. És un tema que la gent no s'espera, que a mi m'encanta i m'encanta. El món dels aliens ha sigut una fascinació que he tingut sempre des de xicotet. I podria estar parlant-te hores dels aliens i dels ovnis i de coses que han passat. Sí. Mira, t'estàs quedant a quadros. És que no m'ho esperava, no m'ho esperava per a res. Pues en el llibre, en el capítol de Valencian Horror Stories, dice ahí una esguitaeta del cas Manises, que és el cas d'avistament ovni més important que hi ha hagut a l'estat espanyol i va passar així a Manises. O sigui que ahí ja estava deixant una pista d'un dels meus interessos. Per cert, capítol molt interessant i que jo quan el vaig llegir dic, Cristian d'ací a no sé quan serà director de cine i ens farà algun d'estos... Estic perdent diners. Jo estic perdent diners. Perquè te dic una cosa, conscientment he posat les que no m'agraden massa en aquest episodi perquè no vull posar les bones que tinc, perquè tinc unes idees que jo pense que se les petarien. Si hi ha una persona, algun productor de cine que està interessat en posar diners per a que este cabet desenvolupi un guió, ahí en el chat de YouTube que posen ahí i parlem del bizum que em poden fer a mi. Cristian Llorenç, ha sigut un gust curiosaire. Recorden, Valencianitat per a curiosos de Sembra Llibres. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Te ho has passat bé? Super. Ara te contaré lo de la fumiga Stradwell. Ara després. Doncs una cosa que poden fer és agermanar-se a germanatalaveu.com o a través del Bizum que està en el web de Radio Clara donar per a millorar els nostres equips tècnics. Adeu, ens n'anem amb que jo crec que és la cançó que marca este llibre o com a mínim que ens ho ha marcat a nosaltres.